Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Benvinguts a la tercera temporada del podcast gastronòmic de Time Out. Estem contentíssims de poder seguir fent el que més ens agrada, que és menjar i beure i poder-vos-ho explicar. Poseu-vos còmodes i veniu menjats perquè us regalarem uns minuts que no sabíeu que necessitàveu. Tercera temporada. Fort. Qui ens ho hauria dit? Fort, Les persones que no saben fer un sofregit. No. Aquí estem, estrenant a més estudi. 7? T'agrada dir 7? Estic contenta. Setembre és un mes extraordinari, tot és possible. M'arribes a demanar que fem la cullerada mentre practiquem un esport de risc i jo al setembre et dic sí. Sí, eh? Sí, Tu, endavant. el que sigui. Amb paracaigudes, endavant. Tu com estàs? Jo estic, Bueno, ja ho veus, amb energia. Bueno, jo al setembre a mi no m'agrada, però, o sigui, s'ha de començar. Vull dir, per mi és el dilluns dels mesos. És el dilluns dels mesos. Sí, és el dilluns dels mesos. A mi no m'acaba de fer el pes, però bé, hem d'arrencar. Llavors estem parlant de menjar. Avui hem portat a dues persones excepcionals. No, i s'ha de dir que a més no hem canviat de format. Tercera temporada i ens mantenim, perquè si el format és bo, Per què si l'episodi canviar-ho, és no? bo, per què l'hem de canviar? I si no hi ha idees, a més? Tenim una sorpresa pel final, això sí, Sí, és l'únic, però hi ha és la recomanació final. I, clar, des del primer dia tenim la sort de compartir taula amb la Marta Clot, que és la nostra sommelier, la persona encarregada d'acostar-nos al món del vi d'una cosa important, sense una visió flipada, perquè els sommeliers sou uns flipats tots. Sí. Menys No tots. menys tu, Marta, la trobareu a Instagram a @ladelsvins. Aviam, qui tenim a taula avui, Andrea? Atenció amb la presentació. Bé. No només és una gran actriu, sinó que aquest mes, podem dir que el mes de setembre, inicia una nova carrera musical, i a més és una tia que a mi personalment em cau molt bé, perquè és d'aquelles persones que dona gust d'entrevistar, té conversa, té les coses pensades, fa les coses amb intenció. Estic parlant de Laia Manzanares, coneguda aquí sobretot pel seu paper de Marlí. Jo no he vist Marlí, he hagut de buscar el seu personatge. Oksana, està ben dit? Mira, Tampoc no l'has jo no vist, he vist Marlí. No, dues persones que no han vist Marlí. Però és que ha fet moltes més coses, perquè en realitat ha triomfat en teatre, amb obres com Talaré a los hombres sobre la faz de la tierra, molt bon títol, o en pel·lis com La desconocida, que per cert encara està filming i jo la recomano moltíssim. Però per si això no fos prou, Què? ha creat un grup de música amb la seva amiga, també actriu Elisabet Casanovas. Són les Grupis i sona així. Tengo casi 30, ¿qué tal todo? La salud, bien. Las del instituto se casaron y hacen bebés. Que tengo casi... Doncs així és el tema, quasi 30. De moment, única cançó que podem trobar de les Grupis, però les podrem veure en directe el dissabte 14 de setembre. Atenció, per al 62. Elles han decidit Començar per la casella 1.000 número persones. 15. Exacte. 1.000 Per què? persones, Per perquè- què no fer petit format? No, serà dins del festival 14 xampany de i setembre. galetes. Sí, jo crec que serà un dia molt divertit, un dissabte de setembre. Aquest sí que és l'inici de curs que ens Aquest sí, toca. aquest ja hi ha el xup-xup a Barcelona. Aquest sí. El 14 de setembre ha tornat Jo tothom. crec que tu i jo hem de començar a fer una votació De a partir què? dels nostres convidats per intuïció si saben cuinar o no. Tu què diries de la Laia? Jo crec que supervivència. Perdona'm, eh? Jo et diré que alguna... Jo no en sé de jo et diré cuinar. que Vaja, jo no en sé de cuinar. Llavors, com que no en sé, puc dir el que vulgui. Supervivència, però bé, eh? Jo diria un notable. No repeteix plats. Si tu vas 5 dies a casa seva, no te'n fa un d'igual. Jo dic notable. Ja Notable? preguntarem. Sí. Vale. Algú em diu que sí. Avui a taula, alerta, perquè jo, si dic mantequeries pirenaiques, molta gent ja estarà salivant, i és que avui ens visita l'autèntic creador d'aquest imperi que ha anat creixent fins tenir, apunteu, perquè la llista és llarga, paper i boli, Andrea, sisplau. Vinga. Té 3 locals de mantequeries pirenaiques, el restaurant del Cercle del Liceu, l'Italiano Perso, la trattoria Enriqueto, el bar Monteroles, el restaurant A Priori, l'hamburgueseria Tupatis, el restaurant italià Fidelio i la fonda Pirenaiques. Miqui Puchol va arribar al sector de la gastronomia de casualitat, això m'ho hauràs d'explicar, i sense tenir cap mena d'experiència, però és un home que per aconseguir fer la millor carbonara de Barcelona és capaç d'anar 20 vegades a Itàlia i provar totes les receptes de les nones de la Toscana. Perquè ell ens ofereix el que a ell li agradaria que li oferissin. I això és una joia. Paladar finíssim, un tio feliç i unes ganes boges de superar-se cada dia. Ens fa molta il·lusió tenir-te en aquesta taula. Un tio que ha augmentat la qualitat gastronòmica d'aquesta ciutat, que cada dia era pitjor. Sí. Miqui, moltes gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies per Surt moltes vegades a Google Maps, això fa il·lusió. Fa, Una persona clar. que té moltes xinxetes. Moltes xinxetes, a Google moltes Maps. xinxetes. Il·lusió. Acabarem amb recomanació cultural. Va, Ja veuràs, avui t'agradarà. Avui no és un llibre, doncs. No. Perfecte. Fetes les presentacions, comencem la cullerada. La Cullerada, un podcast de Time Out cuinat i emplatat per Andrea Gómez i Andreu Joanola.
Aquests... so d'Estrella d'Am. Ara ve el dilema, Laia, tenim un dilema per tu. És un dilema que... Jo he al·lucinat amb aquest Molta any. intensitat. Bueno, he pensat, ha tornat fort l'Andreu de Si avui l'he l'estiu. pensat jo i és una bastanta intensitat. Si contestes el dilema, jo obriré la meva Estrella d'Am i Podrà veure. em facilitaràs que el programa em vagi més ràpid, vale? Quina pressió. Va. És una pressió molt grossa, però t'has d'anar acostumant a la pressió. Sí, Del 14 veu que sí. tens un concert. Aviam. Poder fer una Estrella d'Am amb una persona morta, la que tu vulguis, o poder fer una Estrella d'Am amb el teu jo del 2044. O sigui, depèn de la resposta, tu pots veure o no. No, si me la contestes amb Ah. sinceritat, que jo et miraré els ulls. Ah, amb mi... Sí? Sí. O sigui, tu no ressuscites a ningú, no fas cap servei. No, deixa els morts tranquils, no? Vull dir, ja han tingut prou. Vale, era la que volia. Si em deies els morts, no l'hauria. T'imagines que la del 2044 és una Laia Taylor Swift? Que està fent gira mundial? Vale. Hòstia, això seria guapíssim. 2040, o sigui, queden 20 anys, Clar, 20 no? anys. Amb la teu jo de 15 De anys. 50. Ah, guai, sí. Sí? Sí, crec que em faria risa, no? Depèn de La com la tia vegis. Depèn de com la vegis. Ho ha patat musicalment a tope. Tot Oh, contrari, vull dir, com no ho Laia, sé. aprofita ara. Una visita a la presó, així tonta, no? De cop. De cop fent una estrella a la presó. Exacte. Vale. Aprofita per al 62, serà l'última vegada que Exacte, tocarà. primera i última. Tu tens clar què faries en Jo aquest crec que també dilema? 2044, Sí? a mi mateixa. És que això, jo bastant respecte pels morts, ouijas i tot això. No, però no mai vindrien ho amb, fan. amb caracterització de mort, eh? Vull dir, seria una cosa polida. holograma, un Seria holograma net. No, però seria una cosa polida, no et vindria em fa il·lusió. com... No em fa il·lusió Miqui, tocar. tu? Jo crec que ressuscitaria algú, eh? Ah? Sí. Jo crec que algun avi, alguna... Veus? Sí, Clar, és sí. molt maco, Jo, això. el Miqui, el 2044, jo ja penso sempre una mica Clar. en el dia de demà i... Clar, tu pots... O Doncs sigui, el teu avi, que potser fa 20 anys que està mort, i dir, mira què tinc. Exacte. Sí, Mira quants restaurants. al meu avi, un dels avis, li agrada molt la restauració i no va arribar a veure cap. Jo crec que li faria molta il·lusió Maco. perquè jo no era un bon estudiant i sempre deien ai. I ell sempre li deia a la meva mare, tranquils, que ja veureu com s'entraurà Que obrirem el restaurant. I jo crec que... Estaria content, Tu, Marta? orgullós. Jo ressuscitaria un mort. Familiar, també? Sí, o no. O no, depèn. t'és igual. Vull dir, un No ho sé, random. ho hauria de T'imagines? pensar. M'hauria de Vaig pel pensar. cementiri i aviam qui toca. Aviam qui Millán entra. Astray, a veure, per xerrar una Bueno, miqueta mira. com va anar. Bueno, pues el conserge de l'institut, quan anava, perquè mira, era bon noi. Tu? Aviam, Laia. jo soc una persona morta. Vols entrar en detalls? No vull entrar Estava en pensant detalls. ràpidament al meu cap qui hi ha del Barça que pugui no, ser. del Barça. Seria un No, familiar, no seria un vale. familiar, Ah, seria un vale. familiar. Maco, Seria un familiar. maco, Ja està, maco. Ja està, una mica com en Miqui. Laia, comencem tema menjar, Val, per entendre'ns. ok. Què has esmorzat avui? M'interessa. Hòstia, no he esmorzat, he dinat. És que m'he aixecat com super tard, com a les 11 al matí. Això és li que direm és que és esmorzar a actriu, forquilla. és No, que li és direm actriu. esmorzar a forquilla, això, no? Una miqueta, bueno, un emplatat Però tard. què has dinat? Un arròs amb... Aquí perdent la posta. No, no. Supervivència, jo ja t'ho he dit. No, cuino de puta mare. Mirada assassina, per la gent que no ho està mirant, m'acaba de matar amb O la sigui, mirada, m'agrada molt cuinar. És una cosa que m'agrada molt fer i m'ho curro bastant. Em passo bastantes hores cuinant. Toma. És una cosa que m'agrada. L'arròs aquest, bueno, era sin más, vull dir, portava com ceba una mica caramel·litzada, bròquil, pastanaga una i base gall aquí, d'indi. M'agrada molt cuinar. Ceba caramel·litzada. Tu i jo ja estem lluny d'això. Ja vindré. Aviam. Per tant, tu sap cuinar. Vull dir, l'he Sap cagat cuinar, jo. Vull dir, sí. Ah, sí. Digues tu. No es poden fer tantes coses bé. Actriu, grup de música, això de la música què? No ho Per sé. què, de cop, això? O sigui, és una cosa que ja estava feia temps allà, que és una, no ho sé, també una cosa amb la que connectem amb l'Eli, que som col·legues i ens venia molt de gust fer alguna juntes i ens vam posar a fer cançons juntes. Així, del no res. Quina enveja, Sí. Fer coses, vull dir que és maco. sí, Com sí. amb És molt els amics divertit. Poder fer això. Millor record que tens de menjar quan de petit, allò que dius, hòstia, doncs mira, recordo molt aquell plat. O sigui, no així, però fa poc ho parlàvem amb una amiga, a mi m'agradava el menjar del col·le. Poca gent, Estrany, sí. Poca gent. No tot hi havia alguna cosa com que Clar, no, però en home. general, jo crec que, vull dir, a mi m'agradava bastant menjar. Com era la teva plata, diguem, de l'escola? Era aquesta on hi havia
3 cops. És que no eren plates. No, és que jo no tenia plata. Jo tampoc. Ah, vale, és que això marca la diferència. Això és una presó, Clar, nosaltres, Això. exacte, Anar amb plat nosaltres és teníem presó. plats i Vale, ens això marca la recollien el diferència. plat i ens portaven el segon El amb segon, amb i les carros. postres, i les Sí, amb sí, carros. sí, sí. I era pública de Això Girona. marca la Sí, diferència. pública de I Barcelona. pública de Barcelona. Jo anava amb una plata d'alumini que, com jo soc petosa, la sopa liada, vessava de liada. peix, Tu, rebossat, Miqui? tot A la mullat. Salle Bonanova teníem plata de presidiari, Plata de No presidiari. teníem Uau. servei, no teníem ningú que ens suportés, no. Uau. Salla Bonanova, ha dit, eh? Plata d'alumini. I tens bon record de l'escola? Doncs bé, no? Què tenies? O sigui, quin és el plat, allò que dius, mira, hòstia. Sí, recordo que feien com unes salsitxes de cop amb salsa que m'agradaven molt. Joder, Vale. que bé. I No ho a tu sé. et passaven el menú abans? O sigui, al mes, el primer dia de mes et passaven el menú i tu ja sabies quin dia hi anaves amb ganes de No ho menjar. sé, no em sona això. Ah, no? Potser Això ho passaven com els pares, no? Una mica per no repetir. Que tu t'ho miraves. Jo m'ho mirava, Mira. com, mira... Clar, com per saber avui què tindré passa, no? espaguetis. I sempre drama, els divendres. Sempre els divendres els I era espaguetis. guai, els espaguetis, Molt guai, o no? molt guai, Ah, val, molt val, guai, val. molt guai. Només hi havia unes patates guisades que eren molt dolentes. Ja, mític, no? També. Bueno, el peix també era El com... peix arrebossat era aquell... una cosa que costava també de... I l'afició aquesta per la cuina d'on et ve? O sigui, tu t'agrada cuinar perquè a casa teva s'ha cuinat bé i molt... Sí, a casa meva sempre hi ha hagut com bastanta cultura del menjar bé i d'anar al mercat i cuina de mercat bona, però a part tinc moltes al·lèrgies. Llavors, com no puc menjar moltes coses, hi ha un punt de dir, almenys m'ho curro una mica perquè sigui una per mica no sigui divertit, trist. perquè m'agrada molt menjar. Val. Al·lèrgies gastronòmiques, eh? Sí, sí, alimentàries. Unes quantes. Merder. És una putada. Per anar a un restaurant, per exemple? Depèn del restaurant, ho tinc complicat. Ara cada cop comencen a apuntar No, més Miqui. les coses. Sí. Però, bueno, és veritat que sí que costa. Costa. Home, costa. Sí, costa. Ai, t'hem preparat un test, Vale. perquè et volem conèixer com molt gastronòmicament. Aleix, passa'm el test, va. El tastet. Quan menges, quan tens ansietat, si és que tens ansietat. No És- quan menges, no, què menges. Què menges? Sí, És que, clar, no és què menjo, és quant menjo. Quantitats. Sí, menjo molt. M'és igual rebentar. el què. M'és igual A el rebentar. què. A més, obro, què hi ha? Torradetes? Totes. M'és igual dolç, salat, el que sigui, sí. O sigui, l'ansietat està per sobre dels gustos Absolutament, culinaris. no, O com sigui, un gos, tira lo que i haya. Obres nevera i aquí hi ha. Obro O nevera, armari. obro armaris, el O que armari. sigui. Sí, sí. És que a més l'ansietat bloqueja el suficient com perquè no puguis anar baixar a buscar. No, no, Però no, jo vaig a buscar aquella cosa que a mi m'agrada. No, t'és Doncs igual. una mica d'això. T'és igual. Pipa pelada, Si hi ha que tenia per tonyina, una d'aquesta amanida. tonyina... Obro Absoluta, tonyina. directe, sí, així, Com directe si de fos la un gat. llauna. Exacte, si fos un exacte. gat, és absolutament sí, igual. Sí. Hem canviat algunes preguntes, veureu, el bueno, test hi ha hagut la novetats. tercera temporada. Que aquesta m'agrada molt fer, perquè me la vaig fer jo mateix. Esmorzes al sofà, dret a la cuina o Un entaulada? moment, què vol dir esmorzar? Tu Jo al esmorzo- sofà, assegut al sofà. Home, sí, clar. Amb la tauleta baixa del cafè. No, amb la taula del mig entre la televisió i el sofà. Incòmode. Jo depèn del moment. Si estic treballant o així, normalment esmorzo més de taula, de seure bé i de tal. Taula menjador, Però, Taula, vull dir, a la cuina. Però també taula. sóc bastant d'esmorzar dreta a la cuina. És que és molt bona. És Dreta que a la cuina és molt americà. És Sí, no tenim el tamboret. pel·li nosaltres americana, és molt de tenir Sí. pressa. Com Sí, com així enfeinat, recolzada, estic- de dir ara per què de com currar-m'ho simplement com algo més de m'ho he de treure de sobre. Però esmorzes a casa o esmorzes al bar? Bastant a casa, més. Val. És que també a Amèrica, s'ha de dir Nord-Amèrica, que tenen aquestes illes al mig, aquestes Sí. cuines tan grosses que dona gust, però Sí. jo menjo, depèn de la meva cuina petiteta. Jo arribo el suc de taronja sobre la sense pista. moure amb el Una cafè. mica per no fer ni molles, saps? Sí, com... Clic, clic, clic. Exacte. Pregunta de l'Andreu, complicada. Mossegada preferida. Per mossegada, ella et dirà que és el seu no sé què. La cosa que t'has posat a la boca, o sigui, un plat que hagis anat en un restaurant o que t'hagi fet els teus pares o algun Petxinès familiar. amb caviar, era Jo, el tu? meu és el petxinès amb caviar Sí, del sí, clar, disfrutar. cada dia, Que t'hagis uau. ficat a la Uau. boca i hagis dit, uau. Per patana del Llorito. Ah, avui ha aparegut un vídeo És que sí. del Llorito. Què? Llorito 3. Bueno, t'estan fent la competència amb qui té més locals, Miqui. No quedaran Llorito locals 3. a Barcelona. Eh? No quedaran locals perquè obrin panaderies en aquesta ciutat. Llorito 3, apuntem. Llorito 3. Vale, me l'apunto. Aviam, el teu plat familiar més demanat, o sigui, allò que quan es reuneix tota la família, hòstia, feu això. Soc bastant de l'escudella. Es fa bona a casa? Sí. a Can Manzanares? Jo a part ja he començat a fer jo ara a l'hivern també faig escudella. Això ja és nivell Clar, és que... nivell Sí, això és per saber damunt de cuinar. notable. Això és saber per damunt cuinar. de notable. Tenir ganes I paciència. i paciència.
olla a pressió o no? No. Vale, vinga, Xup, xup, adéu. xup, xup. Perfecte, vinga, som-hi. També perquè fa molta por una olla a pressió. Sí, allò com exploti, quin llullo. No, fa por. A mi em fa por, no la treballo. Prefereixes com mitja hora, 3/4 més? Prefereixo estar 6 hores... Que no que vinguin els bombers i et faltin 2 ulls. Sí, absolutament. Els nous còctels Molotov de Granollers. Donem idees. Quin és el plat de la gastronomia catalana que t'agrada més? Escudella. Clar. Aquest. Aliment que no suportes. Que no sigui per al·lèrgia. Exacte. Formatge. O sigui, Alerta. Ai, és per quin intolerància aquest, però em va deixar d'agradar d'un dia per l'altre. Em sap supergreu i sé que... A tot el gremi de formatgers. Sí, vull dir, com respecto que a la gent li agradi el formatge, perquè tal, a mi un dia em va deixar d'agradar. A veure. Jo crec que era intolerant i el meu cos va dir, o sigui, Ah. És una putada per tu, eh? Sí. Perquè hi ha molts plats amb No, formatge. digue-li. No, però que a més sóc intolerant són a la molt bons, lactosa, vull dir, els com... formatges. No, i els formatges No, són i ho he molt bons, intentat, noia. i és una cosa que de tant en tant el provo per dir, a veure si és una mania... Ja. No, I és No, a eh? l'hospital. És de papil·les gustatives que diuen que no. Fora, formatge. No havia sortit encara, eh? No, em sap greu. Havia sortit ansietat. Sí. El formatge havia sortit Jo amb cada cop hi ansietat. penso una Ah, sí, mica Sí, amb l'Òscar Andreu. L'Òscar Andreu. Uau. A més, tenia formatges com molt de Sí, categoria, sí. no la Barti tonto del Ja, súper, ja. de categoria. Quin seria el primer aliment que salvaries en una hipotètica apocalipsi? Xocolata. Sens dubte. Sí, eh? Tu? Doncs ja. Ostres, saps que... No, va, a veure, com un alcohòlic. Una, com eh? potser La tens, o sigui- La cervesa. O sigui, un moment, estem a l'apocalipsi, m'estàs dient que jo no puc prendre la meva cervesa No, fresqueta? un moment, apocalipsi. Un moment, que m'obro una estrella d'am. Zombi, zombi, un un moment. momentet. No, és un quinto, és sucurs. I no s'anunci, per de veritat. Si no, si Cervesa, si no eh? tinc això, jo ja no Tu, Miqui, tinc que, res més. una cosa només. Clar, no pots dir oli perquè veure oli... La seva pròpia carbonara. Truita de patata. Ah, però això no és un aliment, eh? Clar, sí. És que són... Un plat, és un plat, un aliment. Clar, jo diria una mariscada, clar, si comencem així no acabes. Clar, has de dir la xocolata està molt ben vista. Una patata, està bé? Sí, una La patata, perquè pots fer de tot. La pots coure, això sí, Pots eh? fer de tot, coses, la patata fer pots coses. fer tot. Una patata. molt Jo bo. potser ou, eh? Anava a dir patata o ou, perquè són els dos ingredients Ou com... en ou ferrat, tota l'estona menjant ou ferrat. Bueno, A l'apocalipsi, Sí. l'ou aquest... ara tampoc discutirem. Ara tampoc discutirem per això. Aviam, quin és el teu plat preferit per cada estació de l'any? És complicada, aquesta, eh? Sí? A la tardor? Sopa. Ah, perquè no... Sí, però- jo crec que una resposta per tot és sopa. Clar. La sopa és perfecta, és increïble. No, va, a l'estiu si et fots sopa... Ja, però menjar coses aquest... calentes a l'estiu fa que tinguis menys Sí, calor. sí. Laia, escolta'm una cosa. Amb aquesta calor que ha fet aquí a Barcelona aquest estiu, et fots una sopa Un ramen. bullint És una mica dels de dutxa amb i aigua surts a les calenta. notícies. És veritat, però és que a mi em passa que al·lèrgies i tal no puc menjar amanides, jo. No puc menjar com enciam ni coses així. I gazpacho? Llavors, no, tampoc. Tampoc. Ostres. Ah, ho tenim complicat. No, per tant, bueno, almenys T'ha quedat la sopa com a comodí. O sigui, no ets al·lèrgica a res de la sopa i és fantàstic. depèn de la sopa. Però, clar, La que fas tu. Hi ha sopes fredes. La vichysois. El pitjor. La vichysois. La vichysois. Quin menjar t'agrada igual que quan eres petita? pollastre arrebossat. Oh, tens molt. Te'n fas, encara? Molt I ous bé. ferrats. O sigui, com seria una mica... Molt bé. Sí. Te'n fas, eh? Sí. Te la rebosses tu? Sí. Vull dir, o tu compres ja com per No. només per tirar a la paella? No. Ho fas tu? Clar. No confia encara. Que sí que amb confia, la- home. Però a més arrebossar, que és una cosa com fàcil. Sí. Es llença molt, eh? Arrebossant. No! L'ou, de cop si em poses massa, Sí, també com... es llença com molta farina, Però molt pa després torrat. Hi ha gent que ho poc a menja. poc, jo ho faig poc a poc. Hi ha gent que es menja després aquesta cosa de l'ou i és molt Sí, molt Fas com d'àvia, una no? truiteta, Sí. no? Això té un Exacte, nom? ho fregien, El fregit sí. aquest és una mica d'àvia. Si vols Però aprofitar. l'ou, Vols és que aprofitar. si vols A aprofitar... l'ou amb la farina de galeta i tot. És que un dia vaig provar, però feia com molt gust a pollastre no, cru. I no... No ho he tornat a I provar. va haver una mica. I últim plat abans de morir? Escudella? Pues, sí, L'escudella és... escudella. Abans de morir tu dius una escudelleta, no? Sí. Sí, jo també. Suposo- tu A més, cervesa, l'escudella- potser? No, perquè l'escudella a més té com el segon plat que menges tota la carn. O sigui, Clar, és vull dir, molt com complet. tot, clar, tens Cigrons, molts ingredients junts. No t'ho acabes, botifarra negra. deixes caldito O un després. pastís de xocolata increïble, alguna així. Ets xocolatera, eh? Sí, eh? Ets xocolatera. Ets de postres, per tant? Sí. Ets de postres. És que dinar està molt bé, però algú dolcet. Sí? Fa que estigui encara millor. D'aquestes persones que et guardes, eh? Com no, o sigui, no li cap res o sigui, més. jo rebento també. Menjo una, o sigui, en general menjo com un gos, en el sentit de...
puc estar plena i seguir menjant. I després dir, merda, m'he passat un altre cop. Però són els bons àpats, Els que surts dient, he menjat massa. No passa res. Jo cada cop em trobo pitjor i això vol dir que m'estic fent gran. Però quan estàs molt plena de menjar, aquesta sensació a mi... Doncs ara m'està passant una cosa, que és que jo encara que estigui ple per dinar, sopo. Ja, no es perdona. No es perdona un àpat. És que han passat moltes hores. Vull dir, com et trobes malament, però un parell d'horetes, així una mica xungues... Però et sents malament, Tinc una miqueta de gana. Et sents malament, com m'he fotut 15 canelons i ara... Bueno, pues una truiteta, un pa... Dinar al celler i sopar una hamburguesa, clar que no. Dines al celler i després sopes una hamburguesa. Ah, sí, això ho va fer un amic nostre. Això ho va fer un amic nostre. Laia, al novembre te'n vas a Madrid amb l'obra Cacofoni de l'Ara Serrano, que per cert va triomfar a la Beckett. T'incorpores en el nou equip al Teatre de l'Abadia. Tu, quan vas a fer un viatge d'aquestes característiques que saps que estaràs uns dies, ets de mirar-te restaurants? De dir, vaig a controlar una miqueta la gastronomia madrilenya, com està. On s'ha d'anar? En general no ho faig també perquè Madrid ja me la conec una mica. Ah, amiga. Perquè ja m'hi he trobat diverses vegades. Però sí que miro igual que on puc comprar jo menjar al voltant, o sigui, súpers i tal, perquè a Madrid, segons la zona, no hi ha forns de pa enlloc, això no ho treballen. No han arribat els nostres graniers i vivaris i coses? No, bueno, tenen alguns d'aquests, però clar... No se n'hi diu... No se li diu forn de pa, no se li diu forn de pa, no? Exacte. I súpers també costa, saps? De cop hi ha molt d'exprés d'aquest petitó... Però no costa molt a Madrid no sortir a sopar fora? Bueno, depèn. Sí, en realitat fent teatre i tal hi ha algú que convida, no? Com que surts i ja menges alguna cosa, piques por ahí, però bueno... Sopa cervesa. Sí. Quin és el teu, de Madrid, teu restaurant allò de dir... Juana la Loca, però... Ha tancat ara. Això anava a dir, que l'han tancat. Però per sempre? És que ho vaig saber l'altre dia, més, i va ser... L'han de moure perquè crec que hi ha hagut algun problema estructural a l'edifici que era problema d'això, però el local funcionava. Les millors truites de Madrid. Per mi. No? O sigui, soc un enamorat de Juana Loca, sí. O sigui, jo vaig a Madrid i sóc l'imbècil que vaig a l'AVE amb la meva truita de Juana Loca. Te l'emportes? Sí. Ara ja no. No, fa molta pena, és que ho vaig saber l'altre dia i vaig... Merda. Aquí a Barcelona, però, tens un restaurant que sigui com de confort, allò que dius, aquest no falla mai, aquest hi vaig... M'agrada molt el Llorito. El Llorito. Doncs ara 3 locals, tu. 3 locals. A quin vas? El 2. El 2. Vull dir, vaig començar anant a l'1, van obrir el 2, que és una miqueta més gran. Més festiu, més gran. Sí. No, és que el Llorito... Vull dir, el Llorito, jo quan hi vaig anar vaig sortir i vaig dir, joder, que ben parit que això estigui aquí... Sí, mola. Aquí a Barcelona. I que es pugui menjar marisc i peix bé de preu. Que això també, a vegades. Venim l'Andreu i jo a casa amb unes cervesetes. Jo portaré 2 packs de 6 estrelles. Ella no pot veure, no? No, doncs... Però bueno, jo li puc... Marta, que em recomani un dia, no, jo porto estrellada. Tu portes les 24, ens les veurem tu. Ja saps, com si anés a l'apocalipsi. T'hem avisat, T'hem avisat abans. Has pogut anar al mercat a comprar el súper. Què ens cuinaries? Per impressionar, ens has d'impressionar. És que mengeu de tot o no? Sí. Més que tu. La carxofa de l'Andreu... Jo no vull dir, no puc jo, carxofa. Doncs he menjat una carxofa i avui el mantequeries. Està perfecte. Sí, Ara en parlarem. Igual unes croquetes... Tu, fetes per tu, totes? Sí. Què dius? Clar, és que jo faig el caldo, però després s'ha de fer... O sigui, faig tot el procés, és que m'ho passo molt bé. O sigui, el gran dia per mi és quan em poso a fer caldo i croquetes. Croqueta de cocidito buena de pollastre. A mi, una persona que jo vaig a casa seu i m'ha fotut les croquetes, o sigui, que no ha tingut la temptació d'anar a comprar-les i ha tingut la paciència de fer unes croquetes, bueno, és que... Irregulars, bones, desfetes... Clar, de molts tamanys diferents. En tinc encara congelades de l'hivern algunes, que jo crec que me les he de menjar. Quantes te'n poden sortir? És que em van sortir moltes, perquè vaig... Com has fet tantes sopes? Se'm van anar a la olla. Vull dir, vaig fer com moltes, igual hi havia 70 croquetes o alguna cosa així. Saps qui fa croquetes? També que va venir aquí i li agrada molt fer croquetes. El Pere Aragonès. Va venir aquí i ens va explicar que... És veritat. Has vist que ara penja molts stories cuinant? Clar, es nota que ja no tens a fer, pobre, ja. Està per la família. Ara està per la família. Però, per exemple, el fer croquetes, t'ha de fer-les... O cuinar t'ha de fer-ho sola? O si tens algú allà darrere que et va dient coses et molesta, això? No, pot estar dient coses, però no pot tocar res de la cuina. No pot tocar res, un pinxe de llum. Això de tenir algú i cada cop comenci com... No ho sé, és algo com... Això és meu, això és el meu... Sí. I no et molesta molt aquell típic... El foc potser el tens massa alt. Jo aquests els mataria. No sé si em passa. No, perquè potser... Clar, tu no pensant que jo sé t'atreveixes. cuinar. Clar, tu no s'atreveixen. Però a mi és... El foc està massa alt, no?
Quanta estona fa que tens això bullit? Escolta, me pots deixar estar? Si són consells que necessites, Ja. sabent Sí, potser és algú que t'està intentant ajudar. Per tant, estem amb croquetes. Espera un moment. Volem alguna cosa més? No volem el Ok. sopar, Ah, no volem un ja sopar està. curt. Croquetes, igual una truiteta també podria fer, però clar, és com raro, com No. unes No, tapitxueles, queda no? bé. Està bé. Una truiteta, unes croquetetes i una mica de caldo, una tassa de caldo. Ja, és que m'agradaria provar la seva sopa, això per suposat. La truiteta de patates, bona. sí. Tubet, com la fas tu? Queda cru, vull dir, queda aquelles Intento que quedi cruetes? crueta, però últimament m'està quedant com prou cuita, però no massa feta. Foc És que l'altre massa- dia em vaig fer foc una i em va massa. quedar increïble. Sí, Sí, sí. Quina emoció aquest dia. Sí. Però era com una mica fineta, llavors no estava super desfeta, però estava O sigui, no era deliciosa. alta. No era alta. No. No era aquestes... No, prefereixo fer-la fineta. És que si no és... Ja. Em fa una mica de por girar-la. Sí, el girar. Allò que fa la Maria Nicolau. Hi ha una... Hi ha una unes paella paelles doble, que oi? Es diu Doble de Bra, ho pots trobar a Amazon, i a Clar, Pirenaiques... i no pot caure perquè... No, hi ha forn. és un imant. Llavors tanca i fa el buit. Bueno, fa el buit no, però tanca. Sí. I té una goma, llavors és que poses algú que no sàpiga, que no ho hagi fet mai, fa així i ja està feta. Però després, al greu. girar-la, l'altra paella s'ha com d'escalfar, no? Perquè està No, freda. no, les dues han d'estar al foc i Ah, una amb miqueta... dos Ojo, Però quin greu pel tombatruites català aquell de fang, Sí, que a mi sí. me'l van regalar, que em fa una il·lusió. Ja, Però també fa una por però els girar-ho. cantis És també han que- passat a la història. Bueno, vull però és dir... boníssim, perquè tenia un espín tombatruites. Tot allò. Sí, però clar. Ja tinc regal d'amic invisible per tu. Faré aquest regal. Un tom batruites. Segur que Té després passa fam. que a casa no tens els focs com tan junts com no? Deu passar aquestes coses, o no? Encaixa, eh? Encaixa. El senyor Tefal ja ho té tot pensat, eh? Tenim tot, El senyor tenim Tefal. tot. Vale, truita, croquetes, caldo... Vols alguna cosa més, Espe- pobreta meva? No, ja està, ja està. Bueno, unes postres. Ah, bueno, Ah, igual, de postres. No, xocolata amb sal. Ah, tu una torradeta així. Oh, oli, xocolata. M'agrada. Hòstia, ets I potser una cuinera, miqueta- cuinera, eh? Sí, Ah, però jo no la faig, aquesta vull dir seria comprada, eh? Vaja. La xocolata amb sal. No passa res, no passa res. Una mica Bueno, sal. també es pot posar xocolata, tirar-li sal Sí, i no, oli. tampoc, no? Sí, ja en serveix. Però, hòstia, que m'ha sorprès molt. Que... Tu ja ho sabies. No ho sabia. Ja ho havies parlat amb no, ella, no perquè ho ho parla sabia. posat, és per No ho avançar. sabia, però he suposat. Mira, podria no haver acertat, Pues eh? m'agrada. Farem apostes a partir d'ara. Que t'agrada cuinar, tu, eh? Sí, Tens cuina separada del menjador. sí. Veus? Com La que gent, cuina separada del a la menjador? gent que li agrada cuinar, té la cuina separada del menjador. Però que la casa no me l'he fet jo. També et diré, a tampoc. veure si... No. Migui, tens la cuina separada del menjador? Sí. Jo la tinc junta. Perquè no t'agrada cuinar. Marta. Jo tinc la cuina i menjador junt. Vale, I perquè no també- t'agrada cuinar, t'agrada A mi veure. no, m'agrada molt cuinar, a mi. Vale, ja M'agrada està, molt. ja està, jo us ho dic. Jo us A ho veure, dic. és la meva la teva teoria. teoria no de 40 metres funciona. quadrats. Jo no puc separar la cuina. El meu pis té 40 metres Em quadrats. pots preguntar com ho tinc jo? Com ho tens? Tinc la cuina separada del menjador. Tu estàs en un pis com un refugiat, va, però no és ni el teu pis. Et sembla ja que passem al plat fort? Aleix, passem al plat fort, va. El plat fort. Aviam, Andrea, a quin restaurant de tots els que he dit a l'inici, que té el Miqui, vols entrar? Te convido a que vulguis. Jo és que he començat setembre forta. Què? He començat fent deures. Jo avui he anat a dinar al Mantequeries Pirenaiques. Ah, sí? Jo sola, envoltada de tots aquells avis de la zona alta Sí, va, que clar. mengen la mar de Carrer bé. Montaner... Carrer Montaner. Per sobre Via Augusta és. Sí. Al costat del meu dentista. Allà hi ha per cert. joies, o sigui, hi ha senyores grans amb joies del segle XIX. Sí, hi havia un senyor avui que cantava, mentre es prenia una copa de cava, cantava. I Es vesteixen per anar a esmorzar. Sí. Es foten corbata per anar... M'agrada aquesta gent. I m'he menjat Aviam. un melós de vedella, que en fi, jo és que no entenc. I la carxofa amb pernil, ou al damunt, Sí. boníssim. I vaig anar a l'italiano perso abans de l'estiu. Em vaig menjar una carbonara. En fi, t'haig d'agrair. Els meus últims mesos l'alimentació ha sigut excel·lent. Tu què menjaries? Tu has aconseguit anar a l'altre, eh? No, jo tinc pendent anar a la Font de Pirenaiques, que s'ha obert fa poc, Aquest hem d'anar junts a menjar que els macarrons. es veu que ara mateix costa molt trobar a taula, Miqui, és així? Està una mica complicat. Costa sí, sí, a tots. Jo crec que especialment a la fonda. Sí. Potser perquè porta un mes i mig obert i ha sigut complicat. O sigui, a les nits, sobretot, aquesta setmana, la que ve, pràcticament ja no hi havia cap I a taula. l'italiano perso per sopar tampoc. Sí, però l'italiano perso ja porta una miqueta més de temps, llavors ja... Però no hi ha encara- taules, que ho vaig mirar jo. però és que és No el renyis petitonet. tampoc, home. És molt Home, petit, és que és molt petitonet, és Quan molt et ve de gust una petitonet. carbonara, la vols? Jo vull menjar els macarrons de la Font de Pirenaiques, és una cosa que... Macarrons de l'àvia, eh? que tinc molt pendent. Aviam, jo tinc una pregunta, jo vaig directe ja, Miqui.
Ets conscient de tot el que has fet? Per la ciutat de Barcelona. No, ets conscient o no? Jo sempre... Bueno, és una mica el que deies al principi, que jo tot això ho faig perquè quan vaig començar el món de la restauració jo sabia el que m'agradava a mi, però no sabia res. Per això, bueno, doncs Mantequeries va ser un procés de veure... Bueno, d'intentar fer una cosa que agradés, però que no era, bueno, econòmicament no era el que havia de ser, lògicament, perdíem diners, perquè cada mitja hora volia fer el pa, perquè el pa ha d'estar calentonet. Bueno, tu volies fer el pa cada Feies mitja allà a hora? la cuina? El fornejàvem, però cada mitja hora, i fèiem 6 barres de pa. Clar, encens el forn era més car que el pa. Però, tothom deia, que pa més calentito. Així ho tenim. Perquè jo sé la història, però la gent que tenim aquí no sap la història. Em pots dir com va sorgir el primer Mantequeries Pirenaiques? Clar, que tu neix de la gastronomia. Mantequeries Pirenaiques és un local que s'estableix a l'any 57 a la zona alta de Barcelona. Un encarregat de Mantequeria Rebell, que era el que està al costat del Mercat de la Concepció, decideix, era el cunyat del propietari en aquell moment, i es diu Ricardo Cortés, i decideix, escolta, donaré servei amb aquest producte. I es feien truites, oi, en aquella època? No, en aquell moment era sobretot productes làctics i fer distribució de, embotits. Clar, tot això a dia d'avui tenen grans caducitats i ho podem tenir a la nevera, però clar, a l'any 57 que s'estableix era un producte que havia de tenir molta rotació, i s'estableix a la zona alta per donar servei a tota la zona de Torres, tota la zona la zona alta de Barcelona en aquell moment. Llavors, el pare ho gestiona durant molts anys, després una segona generació se'n fa càrrec i decideix plegar. Llavors, quan decideixen plegar, els meus sogres, els pares de la meva dona, viuen a dalt, i llavors volen una cosa que estigui bé, que sigui maca i poder esmorzar bé. I podien continuar esmorzant. Sí, exacte. M'agrada molt. Llavors, decidim fer un rentat de cara, i al principi la idea era buscar algú que ho gestionés, el negoci, perquè jo no tenia ni idea, jo tenia 24 anys i el més probable és que la cagués. Tu no cuinaves a casa? No, jo estava estudiant, i a més ja he dit abans, era un mal estudiant, llavors... La cosa és, per fer una mica de resum i que la gent es pugui fer a casa una mica el seu puzzle. Tanca aquí, que entenc que és on els teus sogres anaven a menjar. Exacte. Sota casa. Llavors, tanquen i diuen, jo vull seguir esmorzant bé. Sí. No? No, Sí. o sigui, no vull anar 2 carrers cap allà, vull seguir esmorzant al local de baix. Això és el que estic entenent jo, També volen una mica saber que hi ha sota casa seva, evitar segons quin... Un tio bigotes, que no se li fiqui un tio bigotes. Quin perfil... Un branch de un branch. un local de branch. O que serveixi copes fins a les 3 del matí. Vale. Mira, molt Llavors bé. diuen, agafem això... Ja eren I que ho porti el Nick. propietaris del local. Sí. Bueno, sí, jo parlant amb ells, que ja treballava amb ells, jo puc portar. Dic, jo no sé com sortirà això, però ho podem intentar. Això és l'any? Perdona, quin any és això? 2014. No, el 2014 ells tanquen el juny, llavors estem un any preparant el local, posant-lo al dia, perquè, al final no deixa de ser un local que tenia 70 anys, i obrim el 19 de juny de 2015. 2015. Obriu. Obrim. Què s'hi fa al primer servei allà? Vale, tenim molt clar la idea dels esmorzars. Un entrepanet, que és el mateix d'ara, Això hem sigut fidels des del dia 1. Val? Llavors, comencem fent una truita. De patates, De patata. Sola, i vull ceba. dir, sense Sí, patata i ceba, la típica, val. A mi m'agrada molt la truita de patata, o sigui, jo sóc un boig de truita de patata, D'acord. i em trobava que que quan jo havia anat provant moltes truites, jo sempre deia, esta tortilla és mal, esta tortilla és mal. Sí, tant. I els meus amics em deien, ara que abriràs un sitio, ja puede estar buena. Sí, tenies la pressió. No, una pressió, clar, anys posant a caldo a tothom. Vale. És que la truita que és dolenta, és molt dolenta, Sí. I sap greu fins i tot. Sí, Però són sí. 3 ingredients. I és molt arriscat demanar segons a quins llocs sense saber-ho, penses, a veure quin em porten. Sí. Vale, llavors, teniu una truita que feu? Fem una truita, Una al dia. truita. Llavors, Que d'on treus? O sigui, qui fa aquesta recepta? Ja tens un xef, O sigui, la truita, al final, tenim un xef, però realment la truita és fem una prova. Vale. Ui, doncs aquesta Ensayo error. a mi m'agrada una mica més malosa. Bueno, doncs anem provant, anem combinant Està feta a la els casa a gust ingredients. propi teu, Sí, diguem, una el que a tu mica. t'agrada. És la teva truita. Aquella primera truita és la teva truita. Sí, Llavors oferim la- aquesta truita al flautí.
i comencem els esmorzars. Ah, sí, A poc a poc i bona lletra. Llavors, comencem, sí que és veritat que al migdia no esperàvem massa afluència, doncs una amanideta, un parell, uns macarrons, però poca cosa, perquè no esperàvem massa afluència. Llavors, el que fèiem era cada dia preparàvem unes safates i a la que s'acabava. Safates molt de mercat, d'aquelles d'exposar el menjar. De macarrons, macarrons, un trinxat i una amanideta i uns espinacs. Val. Que bo. I llavors, és un boom, això. Al principi comencem, la gent ve, una mica per curiositat, al final Mantequeries portava molts anys, i comença a venir, està molt bé, també hi havia m'agradava més abans, ja mala sort, portem aquí un any picant pedra, intentant deixar-ho tot bé. Sempre hi són, aquests. Sí, sempre hi són. Llavors, a poc a poc va anant, fa una mica rum, i el 2018, si no m'equivoco, sempre va anar creixent. Sempre creixent. No una bogeria, però cada cop, clar, i ens deixaven una mica més de terrassa. Encara treballem una mica més, incorporàvem algú més a l'equip. I el 2018 obrim Instagram. Instagram sempre, des de l'origen, ens l'ha gestionat el Rafael. Clar. Que això sempre també... Això de qui va ser idea? Això va ser idea... Si estem un vale. Ja us he dit que sóc un malalt de les truites i això ho corroborarà. Uns influencers foodies de Madrid van organitzar una jornada on ens reuníem 15 tarats, una cosa així, i anàvem a provar truites. Una reunió, una plec de truiters? De truiters bojos, que el Rafa i jo agafàvem un ave per arribar a les 10 del matí Fèieu més d'un. El correbars de les truites. El correbars de les truites. Uau, quin somni fet realitat. O sigui, tu el Rafael ja el coneixies. El Rafael el coneixia, o el vaig conèixer arrel de Pirenaiques, perquè vivia just a sota de Pirenaiques, i llavors hi aparcàvem al mateix pàrquing. I un dia li vaig dir, no sé com va ser, però no t'he vist mai i tal. I jo és que jo fora a casa només faig el cafè i com a molts puestos no m'agrada, doncs no només veig a casa. Llavors vaig dir, home, vine a casa un dia a Mantequeries i si no t'agrada, digue-m'ho, perquè ja el canviaré, no? I ho millorem. I va venir. I va venir. I, això que a més és... I a través d'Instagram? És quan hi ha quan hi ha l'èxit absolut amb l'Instagram. Sí, clar, quin és l'èxit de Mantequeries? O sigui, realment sempre ha estat ple. L'únic que cada cop està més ple i cada cop hi ha més cua, que això tampoc és una cosa que ens encanti, perquè hi ha un moment, per mi l'ideal és que estigui sempre ple, però sense cua. Sense cua. Perquè hi ha veïns de la zona que em diuen, no, és que ja no se pot venir. I també ho entens, al final la gent no vol fer cua per anar a esmorzar. I heu hagut de posar aquell cartell a fora més d'esperi darrere d'això. Això és molt de restaurant, que hi ha molta cua, realment. Ja, perquè al final no deixem de ser una cafeteria. Clar. És que no som... No hem inventat res. Perquè no es pot reservar taula? No. Al principi reservàvem taula i el problema que teníem és que el client que ve, perquè tenim clients que venen cada dia a esmorzar, i quan venien, no, és que no has reservat. Bueno, ja, però vinc cada dia, vam dir. I el que havia reservat, a vegades no es presentava. Clar. És millor no reservar. A partir de quina hora doneu ja truites? Obrim a les 7 del matí. I a les 7:30, aproximadament, ja està la primera truita. Ja està... Però és important també com la sinceritat del propi, perquè ells podrien estar fent truites i vendre's a mansalva, però jo vull que he anat a dos quarts de dues. Bueno, he arribat aviat i tot m'han dit, encara no està el servei del dinar. I crec que el responsable de sala s'ha passat molta estona dient a la porta s'ha acabat la truita a l'esmorzar, no servim truites. Mira't la carta si t'agrada, però avui truites aquí no en trobaràs. I què feia la gent? Hi havia de tot, hi havia qui es quedava, qui es mirava la carta, els guiris, molts marxaven. Que hi ha guiris, ja? Sí. Hi ha guiris. Sí. Bueno, perquè surt a Google Maps, posa tortilla. Vale. L'altre dia em van dir, que jo no ho sabia, vam sortir un article al New York Times. Què me dices? Ojo, per una truita patata. És que realment, és que la gent no li posa carinyo a la cuina. Això és veritat. I ara m'han dit que hi ha una aerolínia que fa vols a Xina, que no sé quina és, m'ho han dit l'altre dia, que també surt d'on de ir, i és veritat que fa 3 mesos així que veiem més perfils asiàtics, però clar, jo és que no sé d'on surten. Clar, no, i tampoc no pots posar a la porta dient tu sí, tu no. No, clar, no, però... Turistes no. Això es podria començar bé.
Però a mi m'agrada quan vaig de viatge a llocs autèntics. Obren un que sigui dolent. Sí, exacte, que vagin truites molt fetes allà. Només en anglès. No, però jo sempre... O sigui, és veritat que amb això, amb el turisme, i és veritat que sap greu quan et roben a tu, però també penso que jo quan vaig al Japó m'agrada anar a la taverna autèntica. Ens agrada molt. O que és dolent, bueno, ja és... O sigui, són els pros i els cons de la No, a magnificació. Nàpols, no? La pizzeria més Clar, és que local. a tots ens agrada anar al lloc autèntic. O sigui, clar, si et creues mig món i vas al McDonald's, doncs... Tu mateix. I després, a tots aquests... O sigui, de la truita a obrir italians per tota la ciutat... Va, fem una mica l'evolució. Trattoria Enriqueto, l'italiano perso... Comencem per l'origen. Italiano Perso. Italiano Perso és un local que era molt petit, que... On és? Al carrer Homero, just a sobre la plaça Al Lesseps. costat del teatre La Gleba, que això s'ha de dir, que la gent que vagi al teatre després Teatre que és un bon com en cultura. Vale, molt bona. Pues aquell local vam començar a fer delivery de mantequeries, però es va quedar petita, perquè el màxim de patata que podíem processar eren 6 tones Cada quan? al mes. I fèieu més de 6 tones. Estem fent unes 10. 10 tones al mes de patata. Amb mantequeries només. La patata d'Europa. Amb el delivery hi ha molta gent que les demana a 10 casa. tones esteu fent, Miqui. No ho entenc. No, jo tampoc, no es pot És que, visualitzar. jo tampoc n'era conscient fins que un divendres per la matí vaig veure el proveïdor de les patates i vaig pensar, on vam tot això? Tot això per nosaltres. On vam tot això? I ara encara feu delivery? Al carrer Madrazo. Al carrer Madrazo, just a sota el Mercat de Galvany, tenim un puesto que des d'allà fem tot el delivery. Feu el delivery que us hi caben les 10 tones. Sí. I llavors, en aquest local que hi teníeu el de 6 tones només, entre moltes cometes, Exacte. És el que ara... el vam tancar mentre li donàvem una volta, què fèiem, què no fèiem. Al final, un local molt petit, i fer un local molt petit no és fàcil que fer-ho que funcioni. Al final, l'hostaleria no deixa de ser un negoci i havíem d'intentar que funcionés. Llavors, doncs jo vaig fer un petit model de negoci i vaig dir, mira, jo crec que podem no perdre diners amb aquest negoci. Pues sí, però res, vaig pensar, un cuiner cambrer i una mica que et faci la carbonara i que tingui la gràcia de l'obucòlic de que és un lloc molt petit i molt agradable. quants comensals hi pot haver? I caben 14 persones sentats. Hi ha 2 taules de 4 i 3 de 2. I punto. No, i ja està. I no... És molt íntim, És que som un grup de 10. Podem tancar el restaurant? No. 8 és el màxim perquè hi ha 2 taules de 4 que les puc ajuntar. Clar. És tot el que puc fer. Vale, I realment, llavors, obrim Italiano Perso. És veritat que amb l'empenta de l'Instagram de Mantequeries tira bé. Vale, Tira més bé. fàcil. Sí, la gent ja hi confia. És veritat que a mi m'agrada molt, abans d'obrir un local, primer perquè l'equip meu s'acostumi i després per també una mica veure sensacions, faig provar-ho a la gent. Llavors vaig trucant a la gent. Donem-li el número de telèfon, sisplau. O sigui, al final, amb la fonda vam estar gairebé 15 dies trucant, venint gent... Bueno, gent que ha passat per aquí, us puc donar alguns noms i sí. No vaig rebre jo aquesta trucada. Perquè encara no ens coneixíem. Encara no ens coneixíem. A partir d'ara no A partir patiu. d'ara, que fa pinta que dels pròxims 2 anys obrirà 50. Sí, exacte. Podem sopar de les seves proves. A mi em dóna la sensació, a més, que tens molt ull, tot i ja ho has dit, que està basat en el teu propi gust, però abans costava molt menjar una bona truita a Barcelona i ara em dóna la sensació que està millorant moltíssim. Ara, just ho parlàvem amb el bar La Taronja, que se l'han quedat el Rafael i l'Amèlia de Masterchef, faran truites Barbocat, a les truites Cromador Wilmot, Tortillez, i esteu allà competint tots per la millor truita. I m'agrada perquè nosaltres ho gaudim. Exacte, benvingut sigui, o sigui, jo sóc un boig de la truita. Jo, has dit, un dels que has dit, la Taronja és que és just al costat de casa meva, m'estimava molt l'equip, quan em van dir que tancaven, m'ha sabia molt greu, i tot just aquell dia vaig parlar amb el Rafa, sí, ens n'hem quedat amb la... I vaig dir, quina il·lusió, perquè realment hi havia un equip molt maco al darrere. Avui hem començat, he anat a provar la truita. I què? Se l'havia acabat ja, o sigui, molt bé, molt content perquè d'això es tracta. Miqui, a quina hora has anat a esmorzar? No, bueno, tornava, jo tornava de les reunions del matí a les 11. He passat per... Home, a les 11, Déu-n'hi-do, Si que ha d'anar s'hagi abans de les acabat. 11. No, Però diguem que t'avances d'alguna manera a les tendències, perquè has sapigut la Carmor, a l'italià, diguem, una mica d'alta cuina, no?, que és ara també el que està... Italià. Sí, però que és un que és bo, que no és aquella pasta, no és la tagliatella que anàvem a menjar i a dolentota. No és que allò... Bueno, perdó, vull dir... Sí, però ara s'han extès també a la ciutat de Barcelona. Hi ha italians
bons. T'has avançat una mica a totes les tendències. Jo al final el que intento és fer el que faig, fer-ho bo. Llavors, i amb tot, i a vegades també t'equivoques i a vegades li dones masses voltes, però tot dintre del senzill que és, que sigui bo. Sempre intento comprar els millors ingredients, clar, tot això és una mica més car, és temps. I temps de fer proves, però al final jo el que penso és, a mi m'agradaria, si vaig a un puesto, que estigui bo i que sigui el que oferim. I tot i així sempre t'equivoques i sempre comets errors. Equivocacions, això l'encanta l'Andreu. M'encanten les equivocacions. És el meu preferit. Bueno, mira, el local que ara és l'Italiano Perso, una de les idees que vam preguntar i pensar, era un lloc de katsusando, no sé si es diu l'entrepà aquest japonès, que és de vedella, com en pa bimbo. Bueno, en pa bimbo dic aquest pa blanc perquè se m'entengui. És un entrepà que és sensacional, però clar, quan ho vaig preguntar amb el grup d'amics, escolta, qui ho coneix? Ningú ho coneixia, i vaig pensar, no vendràs ni un, clar, ets un matat. Clar, a vegades també són aquestes idees de... Però en canvi hi ha ara bastants locals, Ho faràs, Sí. Jo crec que ho arribaràs a fer. Sí. Poc a poc, no? Sí. 64, ho obriràs. Bueno, és que estaríem... Bueno, és que podríem parlar de molts locals, però és que se'ns acaba el temps. És que sí, és que no dona temps. No sé què puc fer. El del Cercle del Liceu. Cercle del Liceu. Què passa aquí dins? Cercle del Liceu, institució, el club privat més antic de Barcelona. Es fan sacrificis amb persones humanes? No, el que hi ha és molta gent que li agrada molt l'òpera i els diners. I que es troben... Bueno, al final és un punt de trobada que al final té una història increïble i que és un patrimoni que realment es fan jornades de portes obertes i tot això, i és un lloc que és increïble. Té 175 anys d'història i s'ha conservat molt bé. Què ofereixes allà? Doncs és un menú, clar, has d'adaptar l'oferta. Cosa clàssica. Molt més clàssic, molt més... Bueno, i a vegades et sorprenen perquè fas alguna cosa una mica més innovadora i també... Sí, la veritat és que... La gana no entén de classes. També t'ho diré, Andrea. S'ha de dir també que els seus restaurants estan tots a la zona alta. Tu això del barri t'ho mires? Bueno, i Gràcia, no? És que, quines es consideren Gràcia? La Font d'Esta Gràcia? O sigui, sí, la Font d'Esta Gràcia. Jo per mi Gràcia ja és zona alta, Ara mateix. Tot el que seria per damunt de la Diagonal. A veure, també és veritat que, sent realista, jo sempre vaig a un producte que acostuma a ser car, llavors és més probable que tingui èxit a una zona on més, més car. Amb un tiquet que es poden permetre. També s'esmorza diferent a la zona alta. Unes pauses potser més relaxades. Potser. Sí, mantequeries i hi ha gent que esmorza molt bé i amb molta calma. Amb molta tranquil·litat. I amb barrets de copa. Amb molta tranquil·litat. I amb barrets de copa, vale. Parem un moment amb això, estaríem 39.000 minuts amb Miqui. Passem a parlar, perquè hem parlat tota l'estona de menjar amb la Laia, hem parlat de menjar amb el Miqui, però anem a veure, perquè si no... Vins. Una mica de vins. Passem a la part del vi, va. Vi a taula. Marta, com ha anat l'estiu, Molt bé. Molts vins. Has descobert vins? Molts vins. He descobert restaurants amb bones cartes i ja prepararem. Molt bé, això, Perfecte. Què portes avui? Segell Marta, serà Sí, anar segell a Marta. restaurants. Avui no parlaré de vi com a tal, sinó que parlaré de 5 dones de les moltes que hi ha al sector del vi a Catalunya. Mira. No? Perquè el món del vi, durant molt de temps, massa temps, ha sigut un món molt d'homes, no? Un sector molt masculí, que segueix sent així, però des de fa uns anys, doncs, cada cop ho és una miqueta menys, no? Ja que cada vegada són més les dones que en formen part. Llavors, avui començarem aquesta temporada parlant de 5 dones de 5 àmbits diferents del sector, que sota el meu criteri, doncs, hem de conèixer, tot i que n'hi ha moltes altres també de fantàstiques, que s'ha fet molt difícil escollir-ne només 5. Primer de tot, la Marta Cortizas. Ella és la millor sommelier de Catalunya d'aquest 2024. Toma ja. Toma. Mira. El concurs del millor sommelier de Catalunya és un concurs anual molt exigent i complicat, que puc assegurar-ho perquè fa uns anys jo m'hi vaig presentar. Molt difícil, i l'organitza l'Associació Catalana de Sommeliers. Vale? Ella és nascuda a Corunya, és gallega, té 32 anys i treballa com a sommelier al celler de Can Roca. Juntament... Em sona, aquest. Sí, et sona, no? Si menja bé, no? Sí, M'han menja dit. bé. Sí, menja bé. Juntament amb la Audrey Doré, que és la cap de sommeliers del celler i que el 2017 va ser la primera dona en guanyar aquest concurs. L'hem de portar. Vale? M'interessa tot. M'agrada, apunta-ho. Molt cracs. La vaig a seguir a l'Instagram. Llavors... És la nostra manera de portar la És gent. la meva manera de dir m'agrada algú, Hola. et segueixo. Te valido. Després tenim la Carlota Pena. Ella és nascuda al 93, és enòloga
i dirigeix la part de vinya de Vinyes d'Olivardots, que és el projecte familiar que va començar la seva mare, que és la Carme Casacoberta, a l'Empordà, i que avui dia porten juntes. Una de les particularitats del treball de vinya que fa la Carlota és que, més enllà de la biodinàmica, també posa en pràctica una cosa que és la fitoteràpia, que consisteix en utilitzar les propietats de les herbes i flors que hi ha a la finca per tractar les vinyes. Per exemple, fa un temps hi vaig anar i em va dir com que aquest any hi haurà molta sequera, he preparat aquesta infusió amb aquestes herbes, no sé què, ruixar les vinyes perquè resisteixin molt millor aquesta falta d'aigua. I li ha les meves plantes de la terrassa aquesta persona. Tinc la bugambilla així. No hi ha gaire gent a Catalunya que ho faci Com es diu aquesta? fitoteràpia. Fitoteràpia, Sí, m'interessa. sí. I llavors la Carlota, a més de tot això, té la seva gamma pròpia de vins dins de la gamma del celler Olivardots, no? I són els Atèric, que en fa un de negre, un blanc de noirs i un vi dolç. Val? Llavors, una altra dona és la Romina Rivera. Ella és arqueòloga, guia, historiadora, gestora cultural i sommelier. És qui està al capdavant de Globs d'Història, que crec que ja n'hem parlat alguna vegada, que és un projecte que a través de la història i l'enoturisme dona a conèixer la cultura i el paisatge empordanès i, com diu ella, doncs, amb l'excusa de fer una copa de vi, mostra a la gent el territori. No? Tot això ho fa amb activitats com els capvespres de vi a Empúries, molt recomanable, que encara en fa aquest setembre. I què és això? I moltes d'altres. Ella a les ruïnes d'Empúries doncs, organitza un tas de vi mentre t'explica doncs, tota la història de com va arribar. Sí, molt crac. I també forma part de l'equip del Bulli Foundation, que està ajudant a escriure. Per si li sobrava temps. Sí. Diu, calla, vaig un moment al Bulli Foundation. I fa més coses encara, Sí. Romina Rivera. I capvespres, com has dit? Capvespres de vi a Empúries. Ella a la web ho trobareu tot. Oh, que bé. Globs d'Història. Bon regal, aquest. Bon regal. Sí. Llavors hi ha la Ruth Troiano, que és una d'aquelles periodistes del sector que heu de seguir, heu de llegir, és fantàstica. Fa 12 anys que escriu sobre vi i podeu llegir els seus articles a diferents mitjans com l'Ara, Badaví, Copatges, Gastrotalkers. També col·labora a Ràdio 4 i la seva feina ha estat reconeguda diverses vegades per la sensibilitat i profunditat dels seus articles amb diferents premis com la de millor prescriptora del vi 2023 pels premis Bait i Mos de la Generalitat de Catalunya. Toma, vale? ja. I acabem amb la presidenta de la DO Montsant, que és la Pilar Just, que penseu que per primera vegada de les 12 denominacions d'origen que hi ha a Catalunya, només 3 són presidides per dones, i això ha passat fa molt poc, que va ser a les eleccions passades. La Pilar és nascuda al Priorat i llicenciada en Economia i Matemàtiques Financeres. Després de viure molt de temps a Barcelona, doncs el 2003 decideix tornar al Montsant, tornar a casa seva, i amb la seva parella compren una finca, planten vinya i comencen l'aventura de fer el seu propi celler, el seu propi projecte, que és el celler Sant Rafel, que és un celler molt petit familiar, amb uns vins molt bons. I llavors, el 2003 és també quan entra a formar part de l'organització de la DO, no? En la qual tot eren homes, com la majoria de restes de les DOs catalanes, i el 2015 és quan es presenta i és elegida com a presidenta. Pilar Just. Sí, Pilar Just. ojo, Aquests noms, Sí, gravats, 5 persones molt potents, Sí, 5 molt dones cracs. molt potents. Però és que a part n'hi ha moltes altres com la Gemma Miró, l'Aurora Carafí, Anna Casabona, Maria Pinyol, Marta Pedra, Anna Vicenç, bueno, un llarg, etc. Que bravo totes elles, no? Perquè s'han fet un lloc en aquest munt tant d'homes, no? Que cada vegada ho és menys, però que queda molta feina per fer. I tant. Escolta, Marta. Sí, Doncs com a referents. sí, 5 apunteu bé, referents. Ja tenim 5 referents, Marta, increïble. Passem a la cultura pop. Cultura pop. Andrea, m'has dit que m'agradarà avui. Sí, i haig de dir que estic contenta perquè, clar, la tercera temporada jo vaig començar pensant com creua cultura i gastronomia, vaig pensar, a la que acabi els 3 llibres que hi ha i la sèrie ja no hi haurà més, no paren d'haver-hi coses. I haig de dir que he trobat que el Festival de Cine de Sant Sebastián, que passarà durant aquests dies, té una secció que es diu Culinari i Cinema. Una secció... Tu creus que t'escolta? No, idiota. Però que hi ha cada cop més ficcions relacionades amb el... I s'estrenarà a nivell mundial el documental de Paco Plaza, que és Mugaritz sin pan ni postre, que és per veure tot el procés creatiu del xef Andoni Luis Aduriz, que crec que serà interessant de veure. No l'he vist encara, ja el portarem. La recomanació d'avui és una altra. Què? Només li haig de dir a la Marta i Andreu per veure si teniu memòria, perquè això va sortir en un episodi. Una pel·lícula de la que vaig parlar molt al principi, que es deia Boiling Point, que aquí es va traduir com Hierve, que està a la plataforma
filmin, que és una pel·li que és amb seqüència, en pla seqüència, que no hi ha talls, que tota l'estona vas seguint-lo per la cuina, et movies molt dins la cuina, dins el servei, era una nit de servei i passaven moltes coses. Venia un inspector de sanitat, venia un grup d'influencers, venia el crític gastronòmic més important, tot això a la nit de servei, molts nervis, pam, pam. Aquesta pel·li, protagonitzada per Stephen Graham, va tenir molt èxit. No, era una pel·li molt petiteta i de cop èxit de la crítica, premis BAFTA, tot molt bé. Doncs ara han fet una sèrie. Se m'havia passat, me l'han recomanat els meus pares. Hòstia. Se m'havia passat a mi. Però basada en la pel·lícula? Segueix la pel·lícula. O sigui, és com si comença, diguem, on acaba la pel·lícula i han fet una sèrie que l'ha fet la BBC, a més, que vull dir que és segell de qualitat, es troba a Movistar, són els mateixos personatges que vam conèixer. S'ha de veure la peli abans de veure la Mira, sèrie? ho he pensat, en realitat no, però la pel·li la trobo tan T'ajuda. bona que t'ho prens com a capítol 0. Vale. I és ràpida, perquè ja et dic, el pla seqüència aquest dura poc. La pel·li i la sèrie és igual, és el mateix restaurant, els mateixos personatges. Haig d'avisar que jo que venia d'agost bastant relaxada, trobar-me aquesta cuina crits, amb un nou xef que no sap cuinar, arriben uns inversors, també no funciona, costa una mica. Jo crec que a meitat de setembre serà bona entrada. De moment entra malament, però... A mi m'ha costat, però... Perquè, clar, estàs en un ritme tropical... Però és bona. Has vingut morena. Això la gent que està escoltant per àudio no ho ha vist, però has vingut moreníssima. A Movistar la podeu trobar. A Movistar. I és la temporada és molt Com es diu la sèrie? Boiling Point. Igual. És d'aquestes coses que la busques a Google i et diu pel·li o sèrie. És a dir, Vale. hi ha una mica de conflicte. Doncs, Però escolta'm, molt bona. La miraré segur. En sèrio. La miraré segur. Passem a la part final del programa, passem a la propina. La propina de Time Out. Vols explicar-ho tu, Andrea? Sí, vull explicar Molt això. ràpid. Atenció amb la propina, que és aquesta secció del final de l'episodi, on demanem una mica a tota la taula una recomanació a partir d'una categoria, Sí. d'una situació. És uns restaurants per lligar, restaurants on es menja la millor truita. Hem fet una mica de tot. Hem fet Vam de haver tot, de fer ja. un document per no repetir-nos, Sí. perquè realment ja no sabíem... Millor entrepà, Hem no? parlat del Millor millor japonès. arròs, o millor- clar. Sí. Hem parlat d'on tenir una reunió, d'on anar a la millor terrassa. Per tant, crec que el que ens passava també una mica a tu i a mi és que la gent ens escrivia directament per Instagram i ens deia: som 5 amigues que volem saber l'aniversari al Raval, on anem? Bueno, i hem decidit una mica tancar. Tancar Aquí ve el consultori, la cullerada. Ser el tomàtic. Sí. Del... El tomàtic del restaurant. Tomàtic gastronòmic. Però l'ampliarem. En realitat, l'ampliem a tota l'audiència de la cullerada, que sé que és infinita. Bueno. I a través de l'Instagram de Time Out, doncs, ja anireu veient que m'ho anirem preguntant. Vosaltres escriviu allà i dieu, doncs, mira, aquesta situació, o avui un restaurant... Per fer un vi i formatge. Sí, podeu concretar tant com vulgueu, Sí. o que sigui una mica més ampli. Llavors ja nosaltres si la triem o no serà decisió Sí, nostra. haig de dir que ja hem rebut algunes i Com que estan què? repetides. Aleshores m'agradaria... Vale. M'agradaria que l'audiència... Escolteu-vos els programes. Vols dir. No, perquè, per exemple, millor japonès ja el vam fer, Sí. millor restaurant de cuina catalana ja l'hem fet, Sí. arrosseries ja les hem fetes... Sí. Però bueno, aneu dient. S'ha de dir també que això costa trobar-ho, però existeix. A la web de Time Out hi ha una secció, hi ha un apartat, hi ha una web que és la cullerada amb tots els reculls de restaurants que s'han Vale, currat totes a les Time Out recomanacions. de fer-ho. Per tant, està Ja tot ficarem allà. el link. Avui! Avui Què? no hem fet treballar la gent. No, avui hem treballat nosaltres, per últim cop. Avui demanem, ja que tenim avui una persona senyor que cobra obre locals. restaurants sense Cada setmana. parar, restaurants que portin menys d'un any oberts, o més o menys, i que us engresquin. Pot ser que, com faci tan poc temps que estan oberts, que no heu anat encara, però us agradaria i estaria una mica pendents. Començo jo? Comences tu? Perquè així aneu pensant. Així aneu pensant. Vosaltres heu de dir, Va obrir el novembre passat. Va obrir el novembre passat perquè ho he mirat. És el Fino Bar, vale, que està situat al barri de Gràcia. No té gaire secret. Són platets per compartir. I ara us diré el que heu de demanar. O sigui, ara us faig la llista. Anem amb això, i us ho apunteu. L'Andreu ha dit que El hem de menú demanar... Andreu, que és el que heu de demanar. Vale? Una Hilda per cap, això és una cosa que no falla. Una Hilda per cap. Unes anxoves del Cantàbric, coca de sobrassada de bou, mel i formatge fumat, ou amb sobrassada de bou, ensaladilla clàssica... Ou amb sobrassada. Com Sí. ho has dit? Ou amb... Ah, sí. I cap i pot a la catalana. Vale? Amb això, Amb això ja anem servits, siguent 2, servits. I si sou 4, doncs aneu multiplicant per 2. Són platets petits. Són tapetes. Local preciós. Local preciós. Ai, al costat Hi ha de coses Tassa que dic que Rovira. potser no pots menjar, però bueno, ja ho anirem Ja ho adaptant. buscaré, ja ho ho anirem buscaré. adaptant. No passa Ja ho anirem res. adaptant. A plaça Rovira. Correcte. La bona zona de Correcte. Gràcia. I molt maco. El local, vull dir que és preciós. Fino Bar. Doncs ja anirem. Heu pensat algú? Se us ha acudit? Jo en tinc un. Va, Marta. Sí? Aviam. A la Garriga, un restaurant que es diu Terra. Terra.
És un restaurant molt petit, acollidor, quilòmetre zero, producte de proximitat, cuina molt bona i la carta de vins està molt guapa, sobretot vins naturals. També tenen tiradors, rotllo que si tu vols un vi més senzill... Tirador de vi? Tirador de vi, que te'l tenen a copes, i si vols un vi més senzillet, doncs et pots pillar el de tirador, et serveixen l'ampolla de litre, pagues uns dinerets molt correctes. Bons plats estic I veient, bons vins, bons vins. Terra. I I bones bona postres gent, estic veient. sí, molt guai. Laia, bones molt postres. T'apunta. Salut. Niqui? Jo, és que ja ha passat per aquí, però crec que quan algú entra amb tanta força ho fa amb tant de carinyo i crec que per això els he anat com els he anat al Barbocata. Sí. El Barbocata crec que ja no és un tema de producte, que em sembla que està molt bo, però és un tema d'actitud, de ganes de fer les coses, de... Bueno, De crear ambient, que això a vegades falta també una miqueta. És increïble, o sigui, bueno, al final doncs vaig tenir l'ocasió de conèixer-los una mica, arrel de... Doncs he passat pel vostre local, mantequeria, bueno, doncs... Són maquíssims. És Clar, que l'últim, abans de L'últim tu, episodi va ser va venir Barbocata. Quim de Barbocata. El Quim, abans d'obrir la fonda, el vaig convidar també a la inauguració. El Quim, bueno... És una T'agrada la RPPP. truita? T'agrada la truita del Barbocata? Molt, Vale. molt. Sí. No, sí, m'agrada molt. Barbocata. És que és molt difícil Terra, crear ambient i està molt Fino bé. Bar. Laia, tens algun? He pensat ara el Llorito 3, que clar, no hi ha obert encara, però és que just he vist el vídeo avui, per tant, té menys d'un any segur. Si és com el 2. Exacte. No sabem sí. tampoc si canviaran carta. Aquí potser de cop, no sé, són entrepans, no ho No, sabem. Tu Llorito saps? també. Tens notícies? Ah. No ho saps, sí que ho No, saps. Has de fer les proves, tu. Has de fer les proves, va. Avís a tothom. Truqueu-me per proves de restaurant. Sí, Sisplau. Si una cosa sabem fer tu i jo Sí. és menjar i criticar. Menjar i criticar. Vull dir, és el que ens agrada. Us hem fet tu i jo i tothom. Crec. Sí. No? No, hi ha gent que no sap Bueno, sempre hi ha sap gent que no menjar sap i hi ha gent que no sap criticar. Hi ha gent que no sap menjar. Andrea? Em diria noms. Jo és un restaurant que ho he intentat i no he trobat taula. És que aquesta és una de les coses que m'està passant a mi a aquesta ciutat de Barcelona, ja ho sabeu. Però perquè surten a una aerolínia xinesa, Sí, als no, en aquest restaurants cas ara. no sé què ha passat, sí que ho sé que ha passat, que té bona pinta. És el Vermuteo, és un nom desastrós, ojo amb jugar, Sí. però bueno, en ve baixa, Vermuteo. Ja. Ha de ser bo perquè l'han obert els que porten a la part, que tu i jo ho sabem, que va ser el que va guanyar el premi a millor restaurant dins dels Premis Time Out. És on estava a la part, ja ho sabem, el pacte de l'Adrià. Doncs Vermuteo queda molt a prop, és en aquella zona on sembla que no passi res, al costat de plaça Espanya, doncs passen aquests dos restaurants, i jo aniré a provar l'entrepà de fricandó, bàsicament. Fan 3 entrepans, jo he vist que hi ha una entrepà de fricandó, doncs allà m'hi tindran. Doncs A mi on hi hagi fricandó és com queda. la Laia amb l'escudella. jo amb el Tu el fricandó. fricandó, Sí, trobeu taula ja m'ho explicareu. Què tal? Pensava que si trobeu taula convideu-me. No, però ja per què m'explicareu què tal. No, Vale. ho seguiré intentant. Haig Doncs- d'anar-hi. I hem fet el primer programa de la tercera temporada. Ja està. Moltíssimes gràcies, Laia, per acompanyar-nos. A Molta vosaltres. sort, molta Gràcies. sort amb grup. Actriu, cantant, cuinant, alerta un dia. Alerta. Ojo. T'agradaria tenir un restaurant? Uf. No. No. Oi que no ho recomanes? És que em sembla que... S'ha acabat tot el romanticisme, per això. Crec que avui que em segueixi agradant. Com a hobby, no? La cuina, Deixar-lo com a hobby, no com a feina. Sí. Miqui, moltíssimes gràcies. A Et vosaltres. podem trobar en un dels restaurants? Estàs tu normalment per allà? Jo vaig passant per tots, però no estic a cap. Llavors, per trucar-me abans, segur que Sí, estaré. però Vale, estàs Sí, tu, movent-te. sí. Marta, ens veiem, Ens veiem el el mes vinent. El mes vinent, Molt Octubre bona ja, secció. Octubre Mira, ja, el buscaré mes totes vinent. aquestes dones. Andrea, espero que el mes que ve t'hagi baixat ja el moreno i tinguis una pinta normal, d'acord? Li demanaré a l'Eix que em posi en blanc. No. Està, perquè em brilli una mica més. Bueno, ja en parlarem. Ens veiem el mes que ve. Moltes gràcies, adéu-siau. La Cullerada, el podcast gastronòmic de Time Out que surt el primer dimecres de cada mes. Tota la cultura i l'oci de Barcelona en una web per sucar i pa. timeout.cat